in the morning. Bon dia a totes les amigues i a tots els amics que ens escolteu. Som a Desperta el Cuquet, el programa de ràdio de l'Institut de Massamagrell, i com sempre us portem notícies i entreteniment. Avui, a més, us oferim un programa especial, un resum de totes les activitats que al llarg del curs escolar 2015-2017 hem omplert de color no gens relaxada activitat acadèmica. Un repte difícil, aquest d'encabir en tan poc de temps tants projectes i activitats com les que s'han dut a terme al nostre centre. I si us quedeu amb nosaltres, no us en penedireu. Ens hi acompanyeu? En el instituto llevamos ya bastantes años con el proyecto Aula Verde. ¿Qué grupo ha ganado el concurso del Aula Verde de este curso? Pues ha ganado este curso el primero ESOE. ¿Qué premio han tenido? El premio es una excursión de actividades multiaventura, Montanejos, que los que lo llevan son nuestros alumnos del ciclo formativo de grado medio de actividades físicas. ¿Qué han hecho para ganar? Pues han hecho fundamentalmente participar en varias de las actividades que se proponen desde el proyecto Aula Verde. Por ejemplo, han participado en toda la decoración de Navidad que se hizo con materiales de reciclaje, con plástico, reciclando plástico. Han participado también en el mural de la exposición que hicimos del azúcar y sobre todo es el grupo que al final ha tenido más puntos. ¿Qué actividades se han desarrollado este año? La Semana del Comercio Justo, y luego sí que este año hemos innovado un poquito. Hemos participado también en la primera marcha escolar per l'Horta, con otros institutos y otros colegios de toda la zona del Horta Nord, y en el Observatorio Ciutatà de l'Horta. Laura està la professora encarregada del programa Erasmus Plus al nostre centre. Podries contar-nos en què consisteix? Bé, doncs Erasmus Plus, que ha participat el centre enguany, en realitat no ha sigut un programa, ha sigut diversos programes. Per una banda hem participat a través d'un sindicat de professors que organitzava estades d'alumnes en Itàlia i en Malta. Hem enviat a 9 alumnes de grau mitjà durant els mesos de gener, febrer, març. I després hem participat en estades formatives per a professorat, que s'han anat una o 2 setmanes diversos professors del centre o a Anglaterra o a Irlanda a formar-se, i tenim encara pendent que algun altre professor se'n vagi a Grècia, i també anem a enviar un alumne de grau superior a Roma aquest estiu a fer pràctiques en empreses. Així que com veus, han sigut programes molt diferents per a tipus de beneficiaris molt distints, però l'important és que el centre ja s'està fijant en els programes europeus i estem col·laborant en Europa. Clar, la Facultat de Físiques de la Universitat de València porta 11 anys convocant una fira concurs d'experiments de física i de tecnologia.
L'IES Massamagrell porta uns anys presentant-se i a poc hem anat polint aquests projectes que presentem i hem guanyat diversos premis i mencions. Concretament enguany hem presentat 2 projectes i un d'ells ha guanyat el primer premi de demostracions de física de batxillerat. I el Departament de Tecnologia també ha participat en algun concurs enguany? Sí, com els darrers cursos hem participat en 2 o 3 campionats de robòtica i la veritat és que gràcies a la il·lusió i l'entusiasme de l'alumnat i sempre de col·laboració del professorat hem aconseguit que hem quedat segons en una olimpiada de robòtica que hi havia de València. Hem quedat també primers hem repetit primer, segon i tercer lloc en Desafío Robot i hem quedat en un segon lloc en una altra prova de robotet. De manera que, bé, perquè parlem molt content hem pogut aconseguir grans premis. Unos alumnos de Massamagrell, Valencia, han visitado la estación de esquí de Aramón-Jabalambre para realizar clases de formación invernal. Estudian para convertirse en futuros guías de montaña. Todo lo que han estudiado en las aulas es hora de ponerlo en práctica. Bueno chicos, estamos preparados. Ya sabéis cómo funcionan las raquetas. Todo el mundo con las alzas sin poner, talones sueltos. Y vamos a hacer una excursión por aquí, por las pistas de Jabalambre. Son estudiantes de un módulo medio y se quieren convertir en guías de montaña. Exacto, están cursando un ciclo formativo de grado medio después de la ESO, entonces venimos de Valencia buscando pues eso, que puedan tener también una formación invernal en nieve. Bueno, pues nada, aquí futuros técnicos en conducción de grupo de Massamagrell. Un saludo chicos, hasta la próxima. Un saludo. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Eren 2 ocells de foc sembrant tempestes, ara som 2 fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous.
sol. Camins vora les estrelles, camins que ja són nous. De sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Dau el sol de sora baixa, vermell i talent, massala i merengada sa pell. Espanya-sellat i una pluja suau de pols estel·lar. Dau el sol de sora baixa i plàcidament la gent se dutxa i omple els carrers. Dau el sol de sora baixa dins el meu cor. Tothom m'estima i jo estim tothom. Falla sa corrent, ses fireres no vendran cacauets. I alegria, ses vees s'aixapen de riure, i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I alegria, ses òrbites en sincronia, i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida. I alegria, cau el sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Cau el sol de sora baixa, vermell i talent, massala i merengada sa pell. Els municipals, és evident, fan apartar bé sa gent. I alegria, ses vees s'aixapen de riure, i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I alegria, ses òrbites en sincronia, i els ovnis s'apinyen i deixen un cràter per sempre dins la meva vida. I alegria, ses vees s'aixapen de riure, i els dies s'acaben i els fars il·luminen ses gòndoles entre ses tasses. I alegria. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. Som llàgrimes en la mirada, som el coratge de seguir,
Som la ferida mai tancada, som la història que no han escrit, som l'arbre enmig de la tempesta, som els estels que vam teixir, som l'esperança i la tristesa, som el poble per construir. I quan la nit ens ve a buscar, som tot un món per estimar, som una història per guanyar, tot un futur per començar. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit, som la pedra en la barricada, som el poble per construir. Fins ací el nostre programa especial d'avui, a Desperta el Cuquet. Us agraïm la vostra companyia i us animem a continuar escoltant-nos el proper curs. I no us oblideu. La ràdio marca els minuts de la vida, el diari, les hores, el llibre, els dies. Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama,